Soy una flor caída de un vicio fatal, esclava por el destino vencida, sola en el mundo, nacida del pecado, un desalmado me hizo mujer. Fue aquel querer el yugo, engendro del mal, pendiente fatal de mi alma, verdugo. Al fin caída por el fango envilecida, para todos soy juguete de placer. Y en la cocaína que otro mundo me ilumina, busco calma para mi alma de mujer. ¿Quina es aquesta carrera? És inútil. No. Tu mano. És ser escultor. Escultor? Has dit escultor? 50 anys de viure als llims per dur-me a l'infern i pel meu fill. Però escolti, que ser escultor no és un deshonor. Al contrari. Vostè encara no sap què és. Que no sé què és, com goses dir. Encara tu no eres al món i ja la sabia, aquest ofici ja. És un ofici de perduts, de dropos, de pobres. Ai, pare, per Déu. De pobres, he dit. Vés-te'n d'aquí, vés-te'n. Quedes desheretat. Perdó, només perdó. Farà uns 10 anys que jo vaig ser presa, com tots els homes d'estudi, de les idees radicals. Amic de la veritat, no em feia por, portés el que portés en son sí, i l'acceptava, així que es presentava amb els ulls, en els llibres, en les revistes, en la premsa, i per mes observacions particulars havia concluït que la societat moderna no tenia raó d'ésser. Més ben dit, que la societat moderna era digna continuadora de l'antiga i que calia anar vers la societat dessocialitzada. Abans de publicar en aquestes planes un compendi de gramàtica esperanta, per ús dels catalans, crec convenient publicar alguns articles sobre la dita llengua que entenc seran agradables als qui ja estan convençuts de la finalitat i avantatges d'un idioma internacional, que no vol dir universal, i que seran útils per als que encara no estan convençuts o no en tenen notícia. Esperanta faco. Gramàtica de la llengua esperanto. Malpli. Menys comparatiu. Malplech. Menys separatiu. Tro. Massa. Plu. Més duració. Mi trincos plu. Jo beuré més. Seguiré bevent. Pli. Més comparatiu. Mi trincos pli. Jo beuré més de lo que he begut. Y salió solo Pablo. Sin Diego. Sin José. Sin Francisco de Paula. Sin Juan Nepomuceno. Sin María de los Remedios. Sin Crispín. Sin Crispiniano de la Santísima Trinidad Picasso. Solo Pablo Picasso.